¡Ay, Butoni, pero qué fas! ¡Mansisa la crema solar! ¡Quin gustet més pudent! ¿Pero qué dius? Anestiga man gelat. A més, la crema solar no es menja. Es crema solar per a protegir-nos del sol. En vols? El sol no fa mal. El sol, amic. ¿A que sí? Molt bé. Ja t'apanyaràs. Mil bi, giti piniris. Almenys posa't una gorra que se cremarà el cap. Crema. Crema! Què passa? Ja t'has socarrat o és que encara tens fam? Crema el sol! Crema! El sol! Ja ho sabeu, colla. A l'estiu cal protegir-se del sol. Poseu-vos bona cosa de crema solar. Moltes voltes i per tot el cos. Eviteu el sol de migdia i no eixiu de casa sense un barret o una gorra. Pren. Ai! No ho he pogut evitar!